No, el document no hi és. Aquesta és una femella, jo tinc el mascle. L'estany d'Ivars i Vila-sana compta amb nous inquilins, 6 tortugues d'estany, portades des del crac de Masquefa. Penseu que és una tortuga que, com el seu nom diu, d'estets favorables. Penseu que és una tortuga que, com el seu nom diu, d'estany, que es troba localitzada en àrees de distribució on hi hagin estanys. A Catalunya això és bastant escàs. Durant uns anys es van dessecar aquests espais per cultivar. Aquí tenim un exemple que s'ha reinvertit aquest procés i per tant van creure molt interessant que abans que hi haguessin tortugues americanes, com les que ell comentava, que hi hagués glacier emblemàtica dintre de les tortugues d'aigua que hi ha en aquestes. És més decidida, eh? Sí. Es veia molt activa ja. Les tortugues viuran en una bassa aïllada de l'estany. Aquesta bassa, de 300 metres quadrats i una profunditat de 60 centímetres, serà el seu habitatge fins ben passat l'estiu, en què es mirarà de lliurar les tortugues a l'estany. Aquest projecte és una cooperació entre el Consorci de l'Estany d'Ivars i Vila-sana, el Centre de Recerca de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya i l'Obra Social de Catalunya Caixa.